Bona tarda a totes i a tots i gràcies per assistir al segon dia de ponències de les Jornades Citrícoles d'Alcanar. Bé, com ja sabeu i ve sent habitual, tots els anys parlem dels temes de més actualitat. És per això que aquest any volem parlar d'una... Molt bé. Moltes gràcies, Rosabel. Bona tarda a tothom. Com molt bé comentat la Rosabel en aquesta presentació, a la sessió d'avui parlarem d'una nova plaga que afecta els cítrics de les nostres comarques de Baix Ebre i Montsià. Este és el cotonet de les valls, cotonet de Sud-àfrica, noms comuns i nom científic de l'Ortococcus aberiae. Esta és una plaga nova a les nostres comarques, però que ja és present al País Valencià des del 2009 en un primer foco que va hi haure. Aquí a les nostres comarques està en un estat de nou d'invasió dels nostres camps i no és actualment el principal problema ni el principal maldecap dels agricultors, però sí que és potser la plaga que hem de tindre més en vigilància, bàsicament coneixent ja de primera mà els problemes que ha estat ocasionant a la agricultura valenciana. A la xerrada d'avui l'he dividit en dues parts. Una primera part que fa referència a generalitats, característiques, biologia, símptomes, danys, per tal de conèixer quin és este cotonet, com se desenvolupa, quins cicles biològics té. És important saber, doncs, que, per exemple, no té uns cicles biològics molt marcats, ja ho anirem veient, com se diferencia d'altres cotonets, que també, per exemple, el cotonet que nosaltres habitualment tenim a les nostres plantacions, el Planococcus citri. I també parlarem del pla d'acció del cotonet de l'Ortococcus aberiae, que últimament, si heu estat atents a les notícies, ha estat aprovat juntament, redactat i aprovat juntament en el Ministeri i les comunitats autònomes que tenen cítrics. En aquest cas, València, Andalusia, Múrcia i Catalunya. Este pla té uns objectius, el de control, reducció dels danys ocasionats pel Planococcus, de l'Ortococcus, el cotonet de les valls de Sud-àfrica, i estableix com a principal eina per tal de complir els objectius un sistema de vigilància en unes mesures a aplicar, control biològic, captura massiva, tractaments fitosanitaris i també estableix uns mostrejos i uns intervals d'intervenció. Pel que fa a la introducció, este cotonet, el de l'Ortococcus aberiae, és un pseudocòccid molt polífag, citat ja en zones tropicals, afectant a cafè, i també en zones subtropicals o templades o meridionals, al damunt d'olivera i perera. De fet, últimament ha hagut alguna notícia, alguna aparició de l'Ortococcus en plantacions de caqui a València. La primera detecció, com he dit, va ser el 2009 a Benifairó de les Valls. Això està al límit entre València i Castelló. I des del 2009 fins al dia d'avui s'ha estès per tot el País Valencià, del nord al sud. Està a Alicant i està a les plantacions de vinaròs. En uns índexs de població molt menors que a la zona on se van donar els primers focus, però progressivament s'ha anat estenent per tota la zona citrícola.
És originari de l'Àfrica central i meridional, i de fet a la República de Sud-àfrica, on s'han trobat poblacions que són genèticament semblants, iguals a les que s'han trobat aquí, no està considerat, no és un individu plaga, no ocasiona danys als cultius de cítrics. I això és bàsicament, o una possibilitat podria ser, de que l'entomofauna, fauna auxiliar que hi ha en les seves plantacions, en els seus entorns, arriben a controlar les poblacions de Deilotococcus. De fet, la primera cita a nivell mundial del Deilotococcus aeveridae com a plaga en cítrics és la que es va donar a Benifairó de les Valls. No és estranyar, mirar de relacionar, que és possiblement el més segur, que la pressió d'esta plaga va estretament relacionada a la importació de material vegetal, ja sigui en fruita o plantes ornamentals. De fet, aquesta plaga no estava ni regulada ni a nivell estatal, ni a nivell europeu, ni sortia a les llistes de l'EPO. Totes les regulacions s'estableixen per tal d'establir criteris de seguiment, de monitoreig, de vigilància en plantacions comercials o en vivers, proveïdors de material vegetal o en parcs i jardins. I era una plaga que no sortia en cap de les llistes. Per tant, no estava considerada ni es vigilava, en certa manera. No, només en alguns països, com per exemple els Estats Units, Israel i Corea del Sud, sí que la tenien com a un gènere de quarantena, per tant, a evitar que entriguin a les seves fronteres, el gènere de l'Autococcus, no concretament la gènere espècie, en aquest cas, de l'Autococcus aeveriae. De fet, Espanya té protocols per a exportació de cítrics tant als Estats Units com Corea i el que bueno, doncs s'hauria de vigilar per tal de que no s'incrementin les traves a l'hora d'exportar en aquests països. Les exportacions de Corea són molt menudes, però s'hauria de vigilar de que les barreres comercials no es tanquen. Pel que fa a la identificació, lo de l'Autococcus és un cotonet que és molt semblant a la resta de cotonets que poden afectar els cítrics o inclús a altres cultius, com també veurem que hi ha cotonets que afecten a la Massanera. Sobretot les formes juvenils, entre elles no es diferencien, però conforme van madurant i van agafant les formes adultes, sí que apareixen caràcters que ja permeten la seva diferenciació i la seva identificació. En les femelles se poden veure a simple vista, costa de veure-les, tenen un tamany relativament minut, però es poden veure a simple vista, de 2,5 a 5 mil·límetres, són ovalades de llarg i de 2 a 3 mil·límetres d'amplada. És una coloració gris rosàcia i tenen una capa cerosa al seu entorn. Està rodejada per 18 filaments, parells de filaments, i la característica principal és que l'últim parell de filament anal és més llarg que la resta, aproximadament una quarta part del seu cos. Les nimfes també són ovalades. En els primers moments són de color rosa, de color taronja, i van enfosquint en el temps, agafant coloracions ja d'individus més adults. Pel que fa als mascles, els mascles són molt minuts, de llarg 1 mil·límetre i d'ample 0,2 mil·límetres. Costa molt veure'ls a simple vista, identificar-los. Se poden arribar a diferenciar a base de costum, perquè per la seva coloració de color taronja. Color variables, però sobretot de color taronja. Per sort, després ho veurem, que les feromones de seguiment del bol de mascle són una feromona molt específica i que quasi només agafa aquest tipus de mascle de cotonet.
En canvi, la diferenciació dels cotonets, en aquest cas de l'autococcus, de la resta de cotonets que puguen afectar els cítrics o d'altres cultius, ve marcat per una ratlla dorsal que hi ha aquí, al dors del cos, que hi ha individus que la tenen i d'altres que no la tenen. Per exemple, per un cucus cítric, que és el cotonet habitual que teníem a les nostres plantacions, té aquesta ratlla. En canvi, de l'autococcus, de nou cotonet que afecta ara les plantacions de cítrics, no la té. Vale? Per exemple, Pseudococcus viburni, que és el cotonet que afecta a les maçaneres, no la té. No hi ha una ratlla dorsal. I un altre caràcter que serveix molt per a identificar i poder classificar els diferents cotonets és la llargada dels filaments d'estos anals. Per exemple, el cotonet de l'autococcus, esta nova plaga que avui estem fent en aquesta xerrada, los té i són menys d'una quarta part del seu cos. En canvi, per al cocos cítric, quasi que no els té. O el Pseudococcus longispirus los té i els té quasi que igual de llargs que el seu cos. Pel que fa als mascles, la diferenciació és mirant les ales de l'autococcus són quasi bé transparents. Vale? Que en canvi la resta de cotonets tenen les ales més fosques. Sobretot el Planococcus cítric, el cotonet de tota la vida, té les ales més fosques. Pel que fa a la biologia de l'autofocus, el cotonet de les valls o de Sud-àfrica, presenta nombroses generacions anuals. Això dificulta, per una banda, en poder donar un moment concret per a fer els tractaments fitosanitaris. També una altra de les característiques és que durant l'hivern se mostra actiu. I un aspecte que és més discutible, que encara s'ha de comprovar, perquè d'esta plaga s'està aprenent a dia d'avui encara, és que el màxim poblacional és el mes de maig i mes de juny. L'any passat, l'any 2019, a València, se va fer seguiment de vol de mascles i es van veure que les poblacions de la tardor eren molt elevades, tant setembre, octubre, i nosaltres enguany també des de Sanitat Vegetal aquí a Terres de l'Ebre, dos finques que estem fent seguiment, també hem detectat aquest repunt de poblacions o aquesta nova baixada que caldria esperar de cara a la tardor de les poblacions dels mascles. Pel que fa a les femelles, abans d'arribar a adultes, passen per tres estadis nimfals i les nimfes, al poc que poden, miren ja de fixar-se en zones resguardades del calze del fruit, entre fulles, diferents òrgans vegetatius en contacte, amb el grup de les nàvels al melic. Buscant refugi i per tal d'evitar, per exemple, fitosanitaris o condicions climàtiques adverses i alimentació per tal i acabar amb una conseqüència de provocar deformacions dels fruits. Algunes de les femelles adultes realitzen la posta a la soca dels arbres. Aquest és un dels aspectes que ens va fer portar l'any passat, ens va fer l'any passat, l'any 2009, un monitoreig, un seguiment de les poblacions de femelles que baixaven a la soca de l'arbre a fer la posta. Sí que vam veure un cert moviment, però després vam acabar veient que és una proporció de població molt baixa. I, bueno, de cara a enguany vam descartar el sistema de monitoreig. Lo que començant i fent la xerrada ja m'he adonat que no he dit que nosaltres el cotonet o de l'autococcus ja el tenim present aquí a la zona de tant de Tortosa com d'Alcanar. La tardor de l'any 2018 ja vam trobar les primeres plantacions afectades per aquest cotonet. Per això ja de l'any passat que estem fent seguiment i bueno, mirant de
poder situar les condicions climàtiques, com afecten les condicions climàtiques, les condicions de cultiu a la plaga i per tal de poder donar els avisos el més acuradament possibles. Les femelles protegeixen les postes de la dessecació i dels seus animals en una coberta cotonosa. I els mascles, abans d'arribar a la forma adulta, passen per quatre, muden quatre vegades i quan emergeixen, el que fan van en busca de les femelles, seguint la feromona que aquestes emeten per tal de copular i multiplicar les seves poblacions. Este seria un esquema tipus del cicle biològic d'un pseudococcus, d'un cotonet. Vale? Les formes juvenils, en primer, presenten unes característiques que fan que siguin difícils de diferenciar i identificar entre elles. Però, bueno, progressivament, conforme va evolucionant el cicle, se van diferenciant, és més fàcil diferenciar les diferents espècies i més fàcil de diferenciar entre el que són mascles i femelles. Els mascles passen per prepupa, pupes, formes de repòs per arribar a ser un adult alat i poder així copular la femella i passar a que la femella tingui l'opisac i així es multiplicar les poblacions. De l'autococcus el podem veure present diferents damunt de les formes vegetatives diferents, en el que és una fulla, damunt del tronc, baix del calze dels fruits. Pel que fa als símptomes i els danys, els danys se donen des de la caiguda de pètals en la floració fins que el fruit té 3-4 centímetres de diàmetre. En aquest cas, totes les varietats de cítrics són sensibles al seu atac. Vale? Tant els danys directes com els indirectes produeixen una depreciació comercial del fruit. La presència dels individus de l'autococcus en el fruit poden ocasionar problemes en el que és el comerç, en les exportacions, ja que en alguns països, ja he comentat, que el gènere de l'autococcus figurava com a quarantena. I, estrictament, pel que fa als danys, podem diferenciar-ho en dues tipologies de danys, danys directes i danys indirectes. Els danys directes són els ocasionats per la succió de la saba, per la succió del floema que comporta un debilitament de l'arbre i, a més, provoca deformacions en els fruits. En mandarines i híbrids provoca una reducció del tamany a la mesura del fruit i avoltaments, i en taronges també, deformacions i avoltaments al voltant del peduncle. Els danys indirectes són originats per l'excreció de melassa i que serveix com a substracte per a la negreta. Aquí veuríem els símptomes d'un atac de l'autococcus aviariae en mandarina, en clementina. Veiem que hi ha unes deformacions molt accentuades, des de que el fruit és minut, des de que té 1-2 centímetres de diàmetre. Habitualment, les deformacions estan al peduncle, el que a vegades les deformacions es poden arribar a donar a altres parts del fruit. Aquesta fruita, com és evident, deixa de ser comercial i acabarà caient i no tindrà cap recorregut. El que feia els danys indirectes, aquestes deformacions accentuades, però sobretot problemes de melassa, que també es coneixen molt bé de tots els problemes de les mosques blanques. Aquest de l'autococcus també ocasiona estrès melassa i damunt d'aquesta melassa hi fa cap la negreta, reducció de capacitat fotosintètica, de reducció de la capacitat de creixement, de desenvolupament de la planta.
Pel que fa al pla d'acció, he comentat abans que se va publicar o se va aprovar fa uns mesos el pla d'acció de l'Octococcus aureus en cítrics. Este és un pla d'acció que va redactar i col·laborar les administracions, tant el Ministeri com les comunitats autònomes, un poc arrel de l'increment dels danys que estava ocasionant esta plaga, sobretot a la zona on va aparèixer per primera vegada, on el nivell de poblacions és molt elevat i el nivell de danys també és molt elevat. L'objectiu del pla és evitar la dispersió de l'Octococcus i reduir la incidència en els llocs on actualment està present, amb la finalitat que els danys provocats en les espècies hostes es minimitzen. Este pla no és un pla tancat que no es modificarà, se modificarà sobre la marxa depenent de si hi ha nous coneixements interessants per reflectar-los al pla o si hi ha noves mètodes de lluita o nous sistemes de protecció. Un eix important del pla de l'Octococcus, pla d'acció de l'Octococcus, és establir un sistema de vigilància. És important, molt important, que hi hagi una ràpida detecció i poder delimitar les zones afectades pel cotonet de Sud-àfrica, per tal d'executar les estratègies de control i, a la vegada, evitar la dispersió a zones on no està present. Les accions de vigilància és donar a conèixer el que són els símptomes, els danys, la plaga, que és el que estem fent el dia d'avui, donar a conèixer la plaga en els moments inicials per tal de ser el més curosos i el més vigilants possibles i seguir la plaga mitjançant trampes en feromona sexual, per tal de seguir els mascles, en les zones de risc d'afectació. Aquestes trampes de feromona, per tal d'establir el pla de vigilància, tant és interessant establir-les, instal·lar-les en finques on no veiem símptomes, però estem recelosos perquè, per exemple, tenim veïns que sí que tenen símptomes o se cull la fruita a un comerç de fora que porta caixes d'altres zones citrícoles on sí que està present. Veurem que aquest aspecte de les caixes és important perquè ens hem trobat algunes vegades que els focus han aparegut en finques i on la collita la fan comerços de fora o a la part de la finca on se descarreguen les caixes per allí manipular-les, omplir-les i manejar les caixes, doncs en aquestes zones, en aquestes aires, en aquestes vores de camins, aquestes zones són les més problemàtiques. Bé, doncs aquest seguiment se pot fer tant a les finques on no veiem símptomes, com a les finques que sí que veiem símptomes, però ens interessa saber en quins nivells de població estem. Aquestes prospeccions les han de fer les comunitats autònomes, els departaments, en aquest cas el Departament d'Agricultura, i que és el que hem estat fent els últims mesos i els 2 últims anys, i se realitzaran per a detectar tant la presència en zones on no es coneix la presència, utilitzant trampes, i conèixer la distribució i la incidència de la plaga utilitzant trampes i fent mostrejos de la fruita on sí que ja està present la plaga. Aquests mostrejos estan dirigits tant a camps de plantes hostes, cítrics i caqui, o plantes que poden sortir com a possibles hostes, com per exemple olivera, perera, però també hem de tindre una especial atenció tant pel que fa a vivers, parcs i jardins i
centrals hortofrutícoles, ¿vale? Ja que aquestes recullen la fruita, la manipulen, i en els estius que podrien hi haure els casos de hi haure exemplars de fruits afectats en individus de l'Ortococcus aeruginea. En parcel·les agrícoles, a més del mostreig general de les parcel·les, s'haurà de concentrar a la inspecció als arbres on hi ha les zones afectades i una especial atenció pel que fa a les zones on se descarreguen i carreguen els envasos de la recol·lecció, prop de camins i parcel·les veïnes. Les prospeccions en centrals és per garantir les mesures higièniques en envasos per a la recol·lecció. Abans us comentava que van fer l'any passat el mostreig, monitoreig, per tal de monitoritzar les poblacions de femelles que baixaven a fer la posta a la soca dels arbres. Vam instal·lar aquests cartons, són cartons ondulats, i l'aplicàvem unes brides i al cap d'una setmana, 2 dies, passàvem, recollíem i miràvem si hi havia femelles o què havíem arreplegat allí, sense cap tipus de feromona ni cap tipus d'atracció. Pues, bueno, el que vèiem era que sí, que hi havia femelles que baixaven a fer les postes. No és l'únic cotonet que utilitza la terra per a fer postes. Per exemple, el Pseudococcus viburni, que abans us he parlat que afectava les maçaneres, també fa les postes, utilitza el terra per a fer les postes. Però en aquest cas, de l'Ortococcus, és una proporció de femelles reduïda la que baixen a fer les postes. I finalment hem descartat aquest sistema. Però bé, bueno, us volíem ensenyar aquestes imatges de les larves que detectaven, que localitzàvem dins dels cordons, femelles, i les femelles de Novissà, que ja estaven preparades per a fer les postes. I a part de trobar les femelles del cotonet, també vam tindre la sort de trobar Cryptolemus. Cryptolemus és un depredador, en aquest cas també el coneixem perquè se solen o se poden fer soltes de Cryptolemus per al cotonet convencional o de tota la vida del cítric, el Chronococcus cítric. I també és un depredador de l'Ortococcus. Vale? Pues, també el molt van trobar dins les trampes de cartó. Senyal que anava detrás de les femelles. Aquesta és la gràfica que vam obtindre. Veiem un pic d'activitat de les femelles en aquestes trampes de cartó al mes de maig, conforme va augmentant d'una primavera i a partir d'aquí va decreixent. A partir d'enguany han fet el seguiment en aquest sistema. Són trampes pegaloses, aquesta placa blanca va engomada en una cola que apega els insectes que s'hi apoyen. I dins d'aquest cartutxo verd, dispositiu verd, va la feromona. Aquesta feromona, així com en l'altre sistema fèiem seguiment de femelles, ara en aquest sistema estem fent seguiment de mascles, del vol de mascles. Què obtenim? Obtenim aquest gràfic. Des del mes d'abril fins al mes d'agost hem obtingut aquesta curva de vol de mascles. No hi ha un pic clar ni difícil de detectar. No l'hi ha i no es pot detectar.
També veiem en aquest gràfic la línia blava que no ho posa és la de la trampa de seguiment que teníem aquí al canal, la línia taronja és una trampa de seguiment que teníem a la zona de Tortosa. El que veiem és que les dues línies estan per baix de les 20 captures trampa dia. Això, escoltant i mirant el que està passant a València, són uns nivells de població baixos. A València han dividit els nivells de població en tres nivells, baix, mig, alt. En baix és menys de 20 trampes captura trampa i dia, en mig de 20 a 60 i alt de més de 60 captures trampa i dia. Per sort, nosaltres estem en un moment inicial d'afectació i que les mesures que més avant explicaré poden tindre encara un sentit i poden funcionar molt bé. A conseqüència del seguiment del seguiment que nosaltres fem, de les trucades que obtenim de la gent que ens dona avisos de que tenen incidències deformacions en el fluid, hem localitzat fins a 14 finques afectades o en presència de l'octococcus al Baix Ebre Montsià. Com veu, està repartit per tota la zona citrícola, a la zona del Canà, al que és la zona de l'Aldea i Camarles, i des de la zona de la Galera, Santa Bàrbara, Tortosa i Riu Amunt, fins a Benifallet, han trobat finques afectades per l'octococcus. Ja veu que és una plaga que se dispersa molt fàcilment, que actua per focus, perquè a les finques que hem trobat eren focus. No era tota la finca, ni era molt menys uniforme, i les finques veïnes no tenien cap tipus d'incidència. Les comunitats autònomes són les que, a partir dels positius que es vagin localitzant, han d'establir les zones demarcades. I hauran de comunicar al Ministeri quines són aquestes zones demarcades i quina serà la descripció de les mesures d'aplicar. Cada zona demarcada constarà d'una zona infestada, que és pròpiament la zona o la instal·lació, si és un viver o és una central citrícola que manipula fruita, que ha confirmat la presència del cotonet de Sud-àfrica, i una zona tampoc es tira al voltant d'aquesta zona, de la zona infestada, en una amplada d'uns 50 metres, per lo menos, i que afectarà, que englobarà tota la parcel·la. En els casos positius s'ha d'establir i averiguar a què es deu cada positiu, cada nova presència. A vegades pot ser perquè una plaga ja estigui distribuïda en aquella zona o a vegades pot ser una primera aparició. En un cas d'una primera aparició, el més recomanat és que sempre serà un foco d'uns pocs arbres, una poda severa i tractaments fitosanitaris i destrucció de les restes de poda per eliminar la font d'inòcul. És un poquet dràstic, però talles el problema d'arreu. Pel que fa a les mesures d'aplicar, la gestió integrada de plagues en tots els seus camps estableix una sèrie de prioritats a l'hora de fer la lluita fitosanitària contra qualsevol de les plagues. Com a primer criteri, estableix el control biològic, després, en segon pla, mesures biotecnològiques, que serien la captura massiva, la detecció i mort, la confusió sexual, són sistemes de lluita biotecnològica, i deixem per a última opció els tractaments fitosanitaris. Pel que fa al control biològic,
Abans deia, està parlant de Cryptolemus. Cryptolemus és un depredador que el tenim que quasi naturalitzat, perquè també en el seu moment se va introduir. El que no acaba de... Quan és més actiu, les poblacions de l'Octococcus ja no causen els danys. El que ens serveix, perquè els danys se donen, ja ho he comentat, des de la floració, és que el fruit té 3-4 centímetres, just fins finals de juny, juliol. Vale? El criptolemus és més actiu a partir d'aquest moment, necessita temperatures elevades per a mostrar-se actiu. No s'ha de descartar automàticament, és important el paper que pot fer el criptolemus de cara a reduir poblacions de cara a anys propers. Pel que fa a soltes de parasitoids, des de la Generalitat Valenciana, el centre, la Universitat Politècnica de València i el Centre Ecològic i Forestal han estat treballant molt en el que és el control biològic clàssic, que consisteix en anar al lloc d'on és originari la plaga i veure si allí hi ha algun depredador, o en aquest cas algun parasita, que arribin a controlar a la plaga. Això se va fer, s'ha anat a Sud-àfrica diverses vegades a veure quin parasita si podia funcionar millor. Hi havia diferents gèneres, hi havia diferents gèneres de virus que encara no estaven identificats ni no estaven identificats. I en el seu moment se va escollir Anagyrus aviariae per ser l'Anagyrus que més poblacions, tenia unes poblacions més elevades, més se repetien les presències d'Anagyrus, pareixia que en tenia una major capacitat d'adaptació a les nostres condicions i com a parasitoide, que era més important, funcionava molt bé. Per a fer les soltes ja siguin depredadors, parasitoids, s'han de fer vigilant en la resta de pràctiques culturals, sobretot en els tractaments fitosanitaris. Abans i després han de passar 15 dies. De fer la solta, han de passar 15 dies a fer el tractament. En aquest cas, se poden fer soltes conjuntes, ja que tant Cryptolemus com Anagyrus presenten nínxols ecològics diferents. Vale? Per a fer una solta, en aquest cas, d'un parasitoid, és el Ministeri d'Agricultura qui ha d'autoritzar-la i l'autoritza també l'assentiment del Ministeri de Medi Ambient. S'han de fer estudis per tal de valorar com se comportarà aquest individu que se vol soltar en l'entorn i si hi haurà efectes negatius, si es cruzarà en dates d'anagiro, si es cruzarà en quin comportament tindrà. Per sort, el Ministeri de Medi Ambient va donar l'okay i finalment, aquest any, fa uns mesos, se va obtindre l'autorització per part del Ministeri de la solta d'anagiros. La primavera del 2020 se van fer ple confinament, se van fer soltes d'anagiros en 5 finques a una densitat, una dosi de 500 individus per hectàrea, me sembla, una cosa així. Donant bons resultats, el que s'ha d'esperar a veure com passa l'hivern, si s'adapta, no s'adapta, si s'hauran de fer soltes anualment o no. Bueno, és pronta, però
pinta bé com a parasitoid i que podria ajudar molt a controlar les poblacions de l'Octopus i sobretot en les nostres condicions en què hi ha poblacions del cotonet de Sud-àfrica molt baixes. Aquí tenim un exemplar de Nagidus amb esquerra i una larva de Cryptolemus alimentant-se de l'Octococcus aviare. També unes imatges de l'Octococcus, una larva amb esquerra i un adult aquí a mà dreta. Pel que fa a la captura massiva, l'objectiu és reduir les poblacions. Les trampes d'atracció i mort tenen una feromona per a la captura d'atracció de mascles alats i una piretina que en contacte acaben morint. La instal·lació s'ha de fer a la sortida de l'hivern abans que hi hagués l'aparició de les primeres poblacions, al febrer o principis de març. Aquest sistema de captura massiva dona bons resultats quan el nivell de poblacions són baixos. En aquest nivell de poblacions que tenien nosaltres actualment, de menys de 20 trampes, menys de 20 captures trampa i dia, donen bons resultats. No estan aconseguint bons resultats quan els nivells de població són molt elevats, quan hi ha més de 20 a 60, o bueno, de 20 a 60 hi ha una certa reducció, però sobretot quan hi ha més de 60 individus no aconsegueixen reduir la incidència. Caldria esperar com treballen en un seguit d'anys fent la mateixa actuació a la mateixa finca si aconseguien reduir les poblacions. Este comentari de que no aconsegueix controlar les poblacions molt altes sempre està lligat en aquests sistemes biotecnològics. Però bueno, després veurem com els productes fitosanitaris tampoc moltes vegades acaben aconseguint eficàcies del 100%, que és el que nosaltres ens pensem moltes vegades, ni molt menys. L'atracció i mort és un sistema novedós que, de fet, enguany s'han fet a València les primeres instal·lacions en camp perquè la feromona d'atracció dels mascles se va sintetitzar l'any 2018 i l'any 2019 se van preparar uns dispositius i l'any 2020 el Ministeri ha autoritzat la instal·lació d'aquesta feromona d'aquest sistema al camp i bueno, està previst que de cara a l'any que ve el Ministeri torni a donar autoritzacions excepcionals per a la lluita contra el cotonet mitjançant aquest sistema de captura massiva. Este és el dispositiu. Este és el dispositiu que porta els difusors de les feromones i l'insecticida que per contacte acaba matant els mascles. En aquesta foto el que es pot veure és que tots aquests individus de color taronja són de l'Octococcus aviariae. ¿Vale? I aquest individu d'aquí al mig, que abans us he dit que la diferència del mascle del cotonet convencional que tenim de tota la vida, Planococcus citri, respecte de l'Octococcus, era el color de les ales. El color de les ales del cotonet Planococcus és més fosc. Aquí es pot veure i bastant diferent a la resta d'individus de l'Octococcus. Per sort, aquesta feromona és molt específica i captura la major proporció de l'Octococcus aviariae. Pel que fa als tractaments fitosanitaris, s'han de tindre presents les mesures habituals que es
prenen aquest tipus de lluita. S'han d'utilitzar les matèries actives autoritzades per a aquesta plaga. La tècnica d'aplicació i les condicions de tractament han de ser les adequades per tal d'arribar a la part interior de l'arbre, per suposat a l'exterior no se banyarà, i sobretot al revers de les fulles i a la zona del calze, vale? A la base del calze. En cas de realitzar més una aplicació, s'han d'anar alternant les matèries actives i de mode d'elecció per tal d'evitar resistències. Els productes fitosanitaris s'han d'utilitzar en les dosis recomanades per evitar resistències i la pèrdua d'eficàcia i realitzar tractaments a poder ser focus si estan ben delimitats. En aquestes condicions, sí. I pel que fa al mostreig, se recomana realitzar mostrejos en totes les varietats, ja que totes poden estar afectades, tant mandarina com taronja. Mostrejos a priori, abans de veure els danys, serien mostrejos setmanals des de la caiguda de pètals fins a que el fruit té 3-4 centímetres, juny, juliol. Els mostrejos s'han de fer mirant 100 arbres per parcel·la, dos fruits per arbre, i tractar quan el percentatge de fruits ocupats supera el 10-12% i quan es torna a superar aquest percentatge. El mostreig de posteriori seria fer-lo ara, durant l'estiu, tardor, durant la tardor, quan els símptomes ja són evidents i és observar presència per tal de detectar la presència en els moments inicials de la plantació. Pel que fa a les matèries actives, aquestes són les matèries actives, l'espirotetramat, l'oli parafínic, l'acetamiprid, sulfoflor, són les matèries actives que estan utilitzades en aquests moments de l'autococcus. Possiblement, per estudis que s'han fet a Líbia o a la Generalitat Valenciana, el sulfoxaflor i l'espirotetramat puguen funcionar un poc millor. Un estudi que vam fer, i no és per donar enyorança del clorpirifos ni del metilclorpirifos, és que possiblement aquesta és una de les causes que ha hagut a aquests 2 últims anys un repunt molt elevat dels danys. És la no poder utilització del clorpirifos ni metilclorpirifos. Eren els insecticides que anaven millor, en eficàcies del voltant del 80%, i veiem com l'espirotetramat, les eficàcies eren del 40%. Al voltant del 40%. Ens trobem en que actualment els insecticides que estan autoritzats per a Deloctococcus tenen unes eficàcies molt baixes. El moment de mostreig és este, des de que comencen a caure els pètals, des de que el fruit té aquests 3-4 centímetres. I en el moment de mostreig hem de veure això. Em costa, però se pot veure a simple vista. Veig del calze, veiem aquí un individu. Epa, veig del calze, veiem aquest individu. Perquè prengués mesura, poso la mà, el fruit, poso aquí baix, està aquest individu, que aquí a l'esquerra està ampliat. Un altre exemple seria este. Prenem mesura d'una ungla d'un dit i la veiem aquí, costa molt de veure, i ampliat aquí. O en aquest cas, una femella, aquesta ja és més fàcil de veure, ja que les femelles són més grans, és esta, aquí vol un globo, aquí. I esta és la informació que ja us he vingut, us he m'havia proposat explicar-vos, comentar-vos també que hi ha a la pàgina web del Departament d'Agricultura hi ha un apartat dins de Sanitat Vegetal on hi ha
totes les fitxes de les principals plagues i hi ha un apartat express per al de l'Octococcus aureus, cotonet de les valls, on hi ha fitxes, hi ha presentacions, hi ha bueno, imatges d'esta plaga. Per a més informació, bueno, doncs, des del contestador de Sanitat Vegetal d'aquí de Terres de l'Ebre, des de Tortosa, estem fent avisos per a que la gent prengui mesures del moment de que s'ha de fer el mostreig o el moment en què a la recol·lecció que vagi en compte les caixes. I bueno, si algú té alguna consulta o algú ens vol comunicar alguna cosa, se pot comunicar per via correu electrònic. I este és el telèfon de el 978 11 81, el telèfon del contestador automàtic. Des de Fruitnet també hi ha fitxes informatives. Fruitnet és una plataforma de treball per tal de mirar d'optimitzar els tractaments, mirar d'optimitzar els mètodes de lluita, sistemes de lluita, estratègies de lluita en els cítrics i on desenvolupem informació per acabar-la traslladant al sector. I, bueno, si voleu, podem passar les consultes, si algú té alguna pregunta o fer algun comentari, i jo mateix les gestionaré, si algú les vol escriure. Ara hi ha un chat, ara sembla que sí que s'activaran les preguntes. Almenys funciona. Hi ha hagut una persona que ens ha donat la bona nit a tots. Ens pregunten si hem vist símptomes en olivera i caquis. No, aquí a Baix de Gramoció nosaltres no l'hem vist. A caquis a València i a olivera, que jo sàpiga, no. Ens pregunten de quines són les mesures més importants per tal d'evitar la introducció al territori. Pues, bueno, passa que malauradament ja el tenim introduït i introduir per tal d'evitar que no s'introduís que les nostres finques, pues, vigilància i, a ser possible, el millor seria pues que les caixes de fruita vinguessin netes. Això seria qüestió de que els magatzems de fruita, que manipulen la fruita, vigilessin de no portar les caixes de fruita que han collit un dia a la zona de Sagunt, que no les portin a collir un altre dia a la zona d'Alcanar. Això és difícil, però seria el convenient i s'haurien de prendre mesures en aquest sentit. Pregunten si se comercialitzarà el parasitoide el proper any. Ara com ara, soltes massives, que jo sàpiga, al País Valencià no s'han fet. He dit que a començament d'any se van fer 5 soltes en 5 finques per tal de veure els primers desenvolupaments i com se comportava el parasitoide. I quan a partir de l'autorització del Ministeri, la Generalitat Valenciana, els seus insectaris, els seus que en té dos i els seus insectaris col·laboradors s'han posat a multiplicar les poblacions. No sé si ara a la tardor s'han fet algun alliberament. El que també sé és que hi ha algunes empreses privades que estan interessades en la multiplicació o comercialització del parasitoide. Però
que jo sàpiga encara no tenen autorització o està un poc verd, però sé que hi ha un interès. Pregunten si algun agricultor té un símptoma que qui ho ha de dir o qui ho ha d'avisar. Doncs ens ho hauria de dir a nosaltres, a Sanitat Vegetal. Estem a Tortosa, entrant per la carretera de la Carroba, a Lles Plataners, a Mascara, al costat de la Padressa, o al telèfon 977 50 01 74. Quantes finques, ens pregunten, quantes finques tenim localitzades al Canà? Ne tenim tres. Quina funció tenen les formigues com a vectors de l'octococcus? Les formigues juguen un paper més que de vector, jo diria que defensor de l'octococcus. Les formigues van menjant de la melassa que generen de l'octococcus i miraran d'enfrontar-se a qualsevol depredador, en aquest cas dic criptolemus, o parasitoid anagyrus. Es tractament... Pregunten si els tractaments en oli parafínic a dosis elevades amb un recobriment de cultiu adient pot ser efectiu. Entenem que les dosis elevades sempre seran dins de les autoritzades. No és la millor alternativa. En aquests assajos que s'ha fet que van fer, em sembla que va ser a Líbia, no era una estratègia que destacava, ni molt menys. Estic llegint. És possible... Problema pot ser que la toxicitat del pirifusió que tolem es faci que la placa... Aquí, bueno, en relació al pirifusió, però no sé, no conec exactament la relació del pirifusió en la placa, no conec aquesta d'això. Tindrem disponible la detecció i morts l'any vinent? Si es tindrà disponible la detecció de mort l'any que ve. Per part del Departament d'Agricultura se demanarà l'autorització excepcional i que es pugui instal·lar. Depèn sempre en aquests aspectes, sempre depèn de la casa comercial, que tingui la capacitat de fabricar-la, de distribuir-la correctament, en uns preus raonables. Està que per part de l'administració se demanarà l'autorització excepcional i que el Ministeri d'Agricultura, que és qui l'ha d'autoritzar, en un principi està en predisposició de fer-ho. Tema dels insectaris a Catalunya, se n'ha parlat. Alguna reunió de conseqüència de l'aprovació del pla s'ha mirat si la possibilitat de si es podia mirar de fer algun tipus d'insectari o d'establir les bases perquè si hi hagi alguna entitat interessada a poder fer l'insectari i repartir les poblacions, en aquest cas d'anagyrus, el criptolemus, entre els seus associats. S'ha fet. De fet, ja fa 20 anys o 25 anys, quan se van fer les primeres insectaris de criptolemus, ja l'IRTA va fer un estudi de com se tenia que fer la multiplicació de criptolemus, el que finalment crec que no es va portar a terme, però com s'ha de fer i sí que hi ha unes bases establertes. A veure...
Bueno, pues sí, aquí fan un comentari de que el preu de la Clementina, com se poden fer aquests tractaments, tants de tractaments, pues és una situació que sí, difícil de gestionar quan cada vegada hi ha més plagues i més clar els combats, més difícil i amb uns preus menors, però bueno, no ho podrem arreglar d'esta xerrada d'avui. Ja ens agradaria. Com es pot lluitar contra les formigues? Pues, no ho sé. Aquesta sí que no la sé. No sé. No hi ha més preguntes, me sembla. Pues, bueno, s'han acabat les preguntes i comentaris. Moltes gràcies per la vostra atenció, per assistir a la xerrada. Espero que us hagués interessat, agradat, que us hagués sigut profitosa. I us recordo que demà a les 7:30 hi ha una xerrada de la gestió de fertilització. Bona nit.